és prioritat no només mantenir el servei de transport públic, no només facilitar l'accés com a mínim congelant tarifes, sinó augmentar la tarificació social i augmentar la tarificació ambiental per ser coherents amb els discursos que fem, no? de combatre la contaminació i de facilitar el dret a la mobilitat. I aquí l'Estat, que acaba de formar govern, doncs té una ocasió única i molt fàcil, no? Amb una cosa molt concreta, molt immediata, molt senzilla i molt assumible per part de l'Estat, que és fer un acord tan concret per una cosa tan necessària i que tota la ciutadania ens demana, que és doncs, fer realment assequible aquest transport públic tan necessari. No?